El pròxim 9 de setembre se celebrarà el concurs internacional d'arròs de la Valldigna. No és una paella ortodoxa com la del concurs de Sueca, és la paella autòctona de la Valldigna. Té algunes varietats, algunes coses que la fan diferent. I ara s'ha promocionat internacionalment i han confirmat que també participaran des d'Holanda. La nostra companya està demanant-nos pas, Berta, ahí la teniu, a la cuina de Tavernes de la Valldigna. Berta, primer que tot, què porta l'arròs de la Valldigna? Sí, Joan, doncs el que té d'especial esta paella és que afegissen aquestes pilotetes que estan fetes amb magre de porc i sang de conill i també aquestes tiretes de pebrera roja. I com tu dius, el més important d'ací és que esta paella de Tavernes de la Valldigna ha creuat fronteres i ha arribat fins a Holanda. Com és això, Carmen? Pues a Holanda, que ens vam anar a fer la promoció de la tercera edició del concurs d'arròs de la Valldigna, on participen 43 restaurants. I com vos van rebre allí? Com va ser? Com van rebre esta paella tan peculiar? Pues la veritat és que molt bé, gent molt amable. Ens emportarem 50 quilos d'arròs i ens han faltat arròs, així que l'any que ve tornem a Holanda a seguir fent promoció. Què és el que més cridava l'atenció als holandesos? Jo crec que era la tradició nostra d'estar tots al voltant de la paella. El ritual de la que volien indagar i per què fes això, però tot el món davant la paella fent-la en companyia a nosaltres. El ritual de la paella, que diu Joan, que és un ritual estar tots al voltant, tots mirant. I el fetget i tot, que col·locarem i anarem repartint-lo. Aleshores, farem un poquet de terreta, com es diu, fer terreta. Joan, jo no sé si vos arriba l'oloreta, però és que tenim així a Santi, que està preparant-nos una paella, mireu-la, i la tenim ja quasi acabada. Santi, és que va quedar el segon l'any passat en el concurs. Santi, conta'ns un poc de què està feta esta paella, què té de peculiar, a veure com a cuiner. Lo peculiar que té esta paella és el romer, les tires de pebre, que són molt típiques d'ací de la Valldigna, i com tu ja has dit abans, les pilotetes que porten la sang del conill, que li donen molt bon sabor. És la versió d'ací local de la paella valenciana. Ahí tenim tots els ingredients, els estàvem veient tots preparadets, perquè això, el que més característiques són aquestes boletes, que estan fetes de magre de porc amb sang de conill. Porc i la sang del conill. Li donen molt bon sabor. Les sofregim al principi, després les retirem i les posaríem ja al final per acabar ja la cocció i tot. I dona un sabor molt peculiar i és una paella molt saborosa i molt bona. I el romer que no falta, Joan, a mi m'encanta la paella en romer, dis-me. A veure, per a recapitular i que quede ben clar, què és el que fa diferent del tot l'arròs de la Valldigna de la paella ortodoxa del concurs de Sueca? El romer, les pilotes i el pimentó? I aquests tres ingredients? O n'hi ha alguna més? Les pilotes i el pimentó roig és el que fa diferent, el que distingui... I el romeret. I el romeret. Bueno, jo també li fiqué romer a la paella, això... Sí, bueno, molta gent li posa romer. És la suma de les tres... La combinació de les tres coses és el que fa que aquesta siga la paella de la Valldigna. Perquè n'hi ha zona que li posa pebre, n'hi ha zona que li posa romer, n'hi ha zona que li posa costella, n'hi ha zona que li posa caragol, però així posem aquests tres ingredients. Eixa és la nostra paella. I es consumís molt, Carmen, esta paella, si al poble, eh? Tots els diumenges. Tots els diumenges.